Ja estem en plena primavera i ara és un moment adequat per poder gaudir i disfrutar del jardí. En aquest cas us vull parlar dels rosers. Els rosers formen part de la decoració del jardí i són molt interessants. Bé, aquí us puc presentar una varietat de rosers. En tenim de diferents formes i colors. Per exemple, tenim aquests, els rosers minis. Aquests rosers fan moltíssima floració, són flors petitones, però en fan moltíssima. Agafa un volum una miqueta més gran, no és que es faci massa grossos. Serveixen per posar en testos, jardineres són ideals, tenen una floració molt llarga. Després tenim aquests, els de Fairy. Aquests rosers són rosers tapitxants, vull dir que s'estenen, que pengen, poden arribar a estendre's i a penjar. Són rosers que ara comencen a brotar i n'hi ha de 4 colors, n'hi ha vermell, rosa, groc i taronja. Llavors aquests rosers són fantàstics perquè serveixen per fer talussos, per cobrir, inclús amb test poden arribar a penjar. I després tenim un dels clàssics rosers, dels més venuts, que són el típic roser arbustiu. El roser arbustiu, com podeu veure, n'hi ha de diferents tipus, n'hi ha que fan molta olor, n'hi ha que no fan olor, són olorosos o no. Tenen un tamany aproximadament, quan creixen en forma d'arbustiu, d'un metre, 1,25 m, depèn la varietat. I a més, després també tenim el que són els rosers enfiladissos, com per exemple aquest d'aquí. D'aquests en parlarem després, que us ensenyaré la manera de com fer que floreixin molt més, perquè si no els posem en una distribució ben feta, només ens floreixen a la part més aviat alta. Els rosers, per exemple, els minis, es poden posar en testos, en jardineres, perquè el seu desenvolupament no és massa gran, vull dir, té un tamany i un port més aviat petit. En el cas dels tapitxans o aquests rastrers, sí que els podem posar tant a terra com a qualsevol lloc, però si posem en test ja ha de ser una mica més gran. En el cas dels arbustius, aquí sí que necessitarem un test bastant més gros, perquè si posem en test justos no veurem que passa un any, passa l'altre i la planta no té un bon desenvolupament. Buscarem un test gran, un test on càpigui terra i llavors que ja funcionarà bé. El mateix ens passarà amb els enfiladissos, el mateix, exactament igual. El que farem amb els enfiladissos és no posar-los a qualsevol lloc. També necessiten estar a terra, això seria el lloc ideal. Una cosa important a tenir en compte és no només el sol, sinó si pot ser, a ser possible que sigui un lloc una mica ventilat, perquè d'aquesta manera els rosers no se'ns maloraran tan fàcilment. Al passar el vent, les fulles no seran tan propenses a agafar fongs. El millor moment per plantar els rosers és a l'hivern, sempre i quan els plantéssim arrel nua. També es poden plantar en test, però en test l'avantatge que tenim és que es poden plantar en qualsevol època de l'any. D'aquesta manera, inclús guanyarem amb el seu desenvolupament que la planta creixi molt abans que de l'altra. Després el que tenim que tenir en compte és la terra, el substracte. Els rosers els agrada tenir una miqueta, la terra una mica argilenca. Els agrada que tingui turba i que tingui una mica de drenatge. Podem utilitzar qualsevol terra, sobretot per plantar el que seria un palterre, però per quan són en testos o jardineres, el millor seria utilitzar un substracte pensat per ells. D'aquesta manera tenim garantit molt millor el seu desenvolupament. Els rosers, per poder desenvolupar-se, necessiten molt abono. És una planta que té molt desgast i necessita molt de menjar. Per això el que farem és, amb el temps de l'hivern, quan els rosers estan en repòs, quan no tenen fulla, utilitzarem el que seria la matèria orgànica. En el cas de plantar-los a terra, agafaríem fems de vaca o de cavall, que seria el més adequat, barrejaríem i ja tindríem preparat el tema del menjar per la planta quan comenci la primavera es trobi allà la teca. En el cas de les que estan en testos, el millor seria utilitzar l'humus. Millor no posar fems perquè d'aquesta manera podríem tenir problemes de fongs. Seria l'ideal, posar l'humus per el que són testos i jardineres. En canvi, quan el roser ja comença a brotar, ja comença a desenvolupar-se, a treure els primers brots, serà el moment adequat d'utilitzar adobs minerals. En aquest cas utilitzarem adobs específics, sempre serà molt millor pel seu desenvolupament de la planta. Aquí tenim adobs d'alliberació lenta pensat només pels rosers. Per què millor utilitzar els adobs d'alliberació lenta o adobs destinats a rosers? Perquè en aquest cas els rosers, per poder tenir una bona floració i poder tenir els que necessitin o varietats que en fan olor,
Si apliquem aquest tipus d'abono, el que farem és tenir molta més vigorositat i més perfum. Els rosers tendeixen a agafar fongs d'una manera bastant senzilla. Per això tenim diferents solucions. Primer, una d'elles, molt important a tenir en compte abans de començar a ruixar, és a l'hora de regar. Intentarem no regar mullant les fulles. Això és molt important. Si reguem al peu de la planta, ens estalviarem molts problemes de fongs, perquè si anem mullant cada vegada que reguem les fulles, allà estem fent un caldo de cultiu perquè els fongs es desenvolupin d'una manera molt més fàcil. Però clar, encara i així, a vegades fent-ho tot molt bé, podem tenir problemes d'insectes, com orugues, pulgons, que és molt típic, o en el cas dels rosers, el tema dels fongs, que són, per exemple, l'oïdi, que és una polseta blanca, o el míldium, taques grogues, hi ha diferents tipus de fongs, però això ho tenim solventat, només agafant i a principis de primavera fins a la tardor fem un tractament del que seria un insecticida, un fungicida i un adob foliar, en aquest cas seria aquest d'aquí. Tot això seria la barreja perfecta, o sigui, amb això fem cada una la seva dosis, agafem un pulveritzador, com pot ser aquest d'aquí, i amb això el que farem és la seva dosis, posar-la amb aigua i pulveritzar els rosers. D'aquesta manera, si ho fem un cop al mes, menys o menys aproximadament, sabem que tindrem uns rosers en bon estat i sense problemes ni d'insectes ni de fongs. Què fem quan les roses se'ns fan malbé? Doncs puguem prolongar d'aquesta manera que us explicaré que faci moltes més flors. Les roses, sempre que una vegada es fan malbé, en aquest cas no ho són, sigui de petits, dels grans, de qualsevol varietat de roser, el que farem és, quan la flor es fa malbé, tallar-la. Per què la tallarem? La tallarem perquè la planta, la flor, no perdi força intentant fer la llavor. Llavors, el que mirarem, per fer-ho una mica el millor possible, clar, aquest és un roser massa jove, això quan millor es pot veure és quan el roser ja té una mica més d'estructura, té ja una mica més de cos. Però sempre que fos possible, si aquesta flor se'ns hagués fet malbé, podríem tallar per sobre d'un nus, això està clar. Però si fem i anem a buscar la part on comença l'altra branca, que seria l'ideal, deixem 2 o 3 gemmes per sobre de 2 o 3 nusos, tallaríem, en aquest cas, per exemple, podríem tallar aquí, i al tallar, així, no ha quedat massa bé el tall, sí, ara sí, millor el tall sempre que quedi net. Llavors, el que provocarem d'aquí és que torni a sortir una nova branca de floració, i d'aquesta manera, si això ho anem fent amb totes les roses que se'ns van fent malbé, aconseguirem prolongar molt més la seva floració, podem allargar-la molt més, si no, les flors el que fan és això, fer la llavor, perdre força al roser i dedicar-la només a les seves llavors, i la planta perdrà i no seguirà florint. Una cosa que també passa molt sovint és que aquí tenim el roser, els arbustius sempre o tindrien que estar empeltats. Aquí tenim, això seria el port amb pèls, i aquí seria la part on ja tenim la varietat que tenim de roser, pot ser qualsevol tipus de varietat. Però què passa? Que a vegades d'aquí surten, de sota, surten el que es diuen els xucladors. Aquests xucladors no tenen cap utilitat, no fan res, no fan flor, l'únic que fan és debilitar la planta i res més. Però són fàcils d'identificar. Fan unes fulles molt més claretes, tenen un creixement molt exagerat, i d'aquesta manera la planta el que fa és treure-li força. Llavors l'ideal és venir a la zona d'aquí i treure arrans el que és el xuclador. Imaginem que per aquí sortís la branca, doncs abans la tallaríem. Bé, doncs com us deia abans, us vull ensenyar com plantar un roser enfiladís, i no només com plantar-lo perquè això no té massa importància, el que sí que és important és el tema de com situar-lo perquè ens doni moltes més roses. Aquí tenim aquest és un roser valenciana, i la particularitat que té aquest roser enfiladís és que no punxa. Tots els rosers punxen i aquest no punxa, però quan fa la seva floració és espectacular. És que no es veu ni les fulles, tot és de flor, flor, flor i moltíssima flor. La seva floració no és que sigui molt llarga, dura menys o menys un mes, però és espectacular i n'hi ha només en blanc o en groc. Però una de les característiques que hem de tenir en compte és que millor que tinguin a l'hora de plantar-los una forma de ventall, així de forma de vano. Per què? Perquè si els deixem que creixin molt verticals, les floracions les farà de la part de dalt. En canvi, d'aquesta manera, com podeu veure aquí, la sàvia va per la part de sobre. D'aquesta manera sempre tindrà tendència a fer els brots, la part d'aquí tindrem floració a tota la branca.
Al principi, els rosers enfiladissos el que hem de deixar és que creixin fins al lloc que nosaltres desitgem. Perquè si tallem les branques, com que és un roser, no és com l'arbustiu que el podem tallar cada any, no ens faria flor. Una de les coses que té el roser enfiladís és que floreix a la branca de l'any anterior, amb la qual cosa el que tenim que evitar és tallar el que són les branques principals, perquè si no, no tindrem flor. En aquest cas, el que faríem és tenir aquesta part així més horitzontal perquè ens broti molt millor. Una altra cosa que també és interessant és que ens trobem moltes vegades és que s'utilitzen per fer columnes, no? Llavors pujar el roser i després fer una arcada o no. Una cosa interessant a tenir en compte és que els rosers enfiladissos, en comptes de pujar-los en vertical, que seria pujar-los d'aquesta manera, els posarem d'una altra manera, els farem amb espiral. Si el plantem i li donem voltes a lo que és la columna, com que tindrem aquestes zones molt més horitzontals, al donar la volta, tindrem aquestes zones més horitzontals mentre va pujant la branca, ens florirà a tota la columna i tindrem moltíssima més flor. Fins aquí els consells d'avui. Espero que disfruteu de rosers aquesta primavera. Fins la propera.